Aquests són els camps de l'on ho poso. Picasso, Àfrica, comediants, o llatí. Hi ha calés en joc. No! La dansa de l'amor. Vençudes? No. No gaire. No! No! Oh! No! No! Un cop col·locat, això ja no es mou. No, senyors! No! No! Oh! No! No! Oh! Ves que no sigui l'Àgata, eh? No! Oh! No! Però de vegades, mira, sona la flauta, eh? No! Ei! Per 16.440 euros, que em costa dir-ho tot, què passa? No! No! No, senyors! I és que, de fet, no teníem res bé. Només en 3 per acostar-nos a aquesta gran quantitat, eh? Senyors, hem d'anar més a l'òpera, eh? No! No! Ja ho diuen, tot arriba. Només cal paciència. Adéu-siau, bocamolls.